10 joves desocupats participen en el nou programa del SOIP de pràctiques remunerades d'auxiliar administratiu de l'Ajuntament de Sant Josep. Durant un any en rebran 1.500 hores de formació. El curs es completarà amb nocions d'informàtica i anglès. Tenim Sant Josep pretén augmentar les possibilitats de trobar feina d'aquests alumnes. Aquesta és la primera vegada que Sant Josep ofereix aquest programa. Aquest projecte està subvencionat amb 216.000 euros del SOIP.